L'Emperi bizantí. L'Emperi bizantí és el territori heretier de l'Emperi roman, mas d'un ben aquel nom. En 324, l'emperador roman Constantí fundò una nouvelle Roma en transformant l'anciana ciutat greco de Bizanci. És donc del nom de Bizanci que ven el nom d'Emperi bizantí. Mas Constantí desbattezzò Bizanci per la nomenar Constantinople, la bilo de Constantí. Aquella bilo s'appellò allora Istanbul. En 395 pendent el despartiment de l'Emperi roman en dos partidos. Constantinople ven la capitale de l'Emperi roman d'Orient. En 476, l'Emperi roman d'Occident desapareix. Solo la partida orientale sobreviu, és aquell partido que s'appella Emperi bizantí. Aquell emperi ha durat mai o menys 1000 anys. El període mai brillant és el segle VI, pendent el regne de l'emperador Justinià. Reconquistò una partida grande dels territoris perduts de la partida occidental. Del segle VII al segle XI, l'Emperi bizantí perd de nombrosos territoris. L'emperi és atacat pels arabo-musulmans, puis a partir del segle XI pels turcs que envasisson l'Anatolia. Ven la mai grande menaça pels bizantins. En 1453, los turcs s'apoderon de Constantinople. L'Emperi bizantí existís pas mai. L'emperador bizantí se vol l'heretier de l'emperador roman. És el Basileus, ce que significa rei en grec, la llengua utilitzada de l'emperi bizantí. A totes els poders. Dirigís l'emperi, ajudat per de nauts funcionaris. Comanda l'armada. Controla la Gleisa. El patriarca de Constantinople, el sacre emperador. Constantinople és el centre del poder polític i religiós. Hi ha el palais imperial i la Gleisa Santa Sofia on són sacrats els emperadors. L'emperi bizantí és cristià, mas s'allunya progressivament del cristianisme d'Occident. Les pràctiques religioses són diferents. En resumit, l'emperi bizantí és l'heretier de l'emperi roman a la disparició de l'emperi roman d'Occident en 476. És al segle VI que l'emperi bizantí és el mai poderós, el regne de Justinià que tenta de reconstituir l'emperi roman. Del segle VII al segle XI, l'emperi bizantí perd de nombrosos territoris de cap als arabo-musulmans puis de cap als turcs a partir del segle XI. Los turcs s'apoderon de Constantinople en 1453. L'emperador bizantí, a tots els poders, dirigís l'emperi d'emperi Constantinople, la capitale. Sul pla religiós, l'emperi bizantí és cristià, mas s'allunya progressivament del cristianisme occidental.